Va estar molt bé aquell dia. Això cada un... Tres vegades a l'any no estaria mal. No, ja que... I tornaràs tu, eh? Sí, hola. Alfredo. Sí. Sí, hola. A veure, aquestes xiques del jardiner... Sí, hola. Ara parlem, però... Pots demanar-ho a dir que te dona... Bon dia. Hola, com estàs? Bon dia. Sí, hola. Ah, que estàs filmant? Sí. Thank you.
Y recortar, retallar. Ojo, Gerardo. Gracias.